un centre d'assistència primària, una residència per gent gran, un centre de dia, pisos tutelats per gent gran, l'escola d'adults del Clot, el local dels castellers de Barcelona i un aparcament. Aquests són els equipaments que definitivament es construiran en un solar ubicat entre els carrers Concili de Trento i Bilbao, al barri del Clot. Han fet falta 2 anys de negociacions entre els veïns i l'Ajuntament de Barcelona per arribar a un acord definitiu sobre l'ús del solar. Un dels principals punts de discrepància és que el govern municipal volia fer habitatge per gent jove i, en canvi, els veïns volien una residència per gent gran. Finalment, es farà la residència. Hem aconseguit que s'accepti que hi vagi la residència d'avis, que en principi ara es reservarà l'espai i ara haurem d'aconseguir que la Generalitat la faci, no? I llavors també s'ha aconseguit baixar l'alçada, que al començament era desmesurada, em sembla que era en planta baixa i 10, i ara doncs, serà bastant raonable, serà de planta baixa i 4. No? Ha quedat fora del projecte la Jardí Infants, una de les grans reivindicacions dels veïns del Clot. Malgrat això, l'Ajuntament de Barcelona ja té un espai alternatiu per construir-ne una en el mateix barri. Fa molts anys el barri té el terreny per l'escola Bressol, vull dir, recordem una cosa molt important, doncs al carrer Nan Cortés, doncs al costat de l'escola de Farigola, hi ha un terreny que a més té les mides perfectes per posar una escola bressol i que a més és el lloc lògic i natural perquè hi hagi l'escola bressol del barri. Entre altres coses perquè estaria juntament amb un col·legi de primària, juntament o al costat d'un institut i al costat de la farinera. Els veïns del barri del Clot estan satisfets amb les modificacions que s'han fet en el projecte. No, estava a fondo aquí.